T'imagines un futur en el qual pogueres comunicar-te amb el sistema sanitari ajudat per una intel·ligència artificial? Per fer això realitat, la sanitat pública et convida a participar en el desenvolupament d'una aplicació informàtica d'hàbits saludables i estat emocional per a poder oferir una atenció personalitzada. La teua ajuda facilitarà el desenvolupament d'una eina que beneficiarà a totes les persones, obtenint una atenció sanitària més pròxima, avançada i eficient. Pots col·laborar sense importar ni la teua edat ni el teu estat de salut. ¿Acceptes participar-hi? Cuida't és una iniciativa conjunta de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública de la Comunitat Valenciana i del Servei Canari de Salut, com a part d'un projecte d'innovació de medicina personalitzada Big Data, cofinançat amb fons FEDER.